Ens tornem a retrobar després de la pausa per la publicitat i volem parlar d'un concurs de fotografia que ens obre la finestra a un centenari. Avui volem parlar d'aquest concurs de fotografia centenari de la Torre Mossèn d'Hort. Ho farem amb el president de Can de Bànol Cultura i Compromís, que és l'Avalí Adam, que avui ens acompanya a la segona part del nostre programa. Avalí, bona nit i benvingut. Bon vespre. Gràcies per acompanyar-nos. Sí, home, ben. Centenari de la Torre Mossèn d'Hort, clar, jo dic, parlem de fotografia, però al final ens obre les portes a que estem a punt de celebrar aquest centenari. Sí, home, serà un any, ja t'ho vaig dir al seu moment, que serà un any molt important i de molta feina, no?, i de moltes activitats, no?, com ja hem estat començant ja fa, doncs, un mes i mig, no?, i, bueno, l'any típic del centenari, que per això, doncs, estem aquí, doncs, volent, doncs, explicar una mica el món de la fotografia, no?, que hem volgut, doncs, també fer un concurs de fotografia dins o entorn del poble, no?, entorn del poble, tot el radi de Can de Bànol, no?, Parlem una mica del centenari i en parlarem un dia extensament. Sí. Què heu preparat per celebrar aquest centenari i per què celebrem el centenari? Home, el centenari serà brutal, perquè és la meva il·lusió, ja t'ho dic. I, bueno, ja de primers d'any que ja ho estem allò preparant i mentalitzant tot l'equip meu, no? Serà un any molt important perquè doncs hi haurà, ja t'ho he dit, moltes activitats. Serà el 28 de setembre, però abans no, hi haurà concerts, hi haurà tallers, el mes de juliol cada setmana hi ha tallers, hi haurà taller de vitrall, que veu la noia que fa els vitralls de la Sagrada Família, hi haurà doncs, ceràmica, uns tallers de ceràmica que es faran al jardí, i llavors es farà l'última setmana de juliol, es farà doncs, el modulat doncs, amb fang i amb guix, no?, uns de Sant Joan de les Fonts, que també venen a fer un modulat. O sigui que, i llavors, doncs, bueno, el primer de juliol fins a final, hem organitzat amb en Valentí Morera, que és un gran company, perquè, esclar, ja em diràs tu, el món de la fotografia, doncs, de què em té de venir a mi, no? Jo hi vaig comentar, per què el món de l'any del centenari no fem, doncs, el concurs de fotografia? I em va dir, doncs, guaita, endavant, i ja està. I llavors, doncs, ja ens anem ja a finals d'agost, que al final d'agost doncs, serà un diumenge, que serà el 25 d'agost, hi haurà la Copla Mediterrània. La Copla Mediterrània, farem un concert dels 11 músics a la Torre Mossèn d'Hort, que també per mi és un plaer, no?, poder tenir tota una copla d'aquestes característiques, no?, allà. I, bueno, que també em fot molta il·lusió. I llavors ja ens anem de cara a preparar, perquè des de primers d'agost ja ho tenco tot i ja anem per a preparar el que és la torre, tot el del centenari, que ho fem conjuntament amb la dissenyadora, que és la dissenyadora gràfica, que és la Roser Vigueres, que és la que porta el projecte ja fa un any, des de l'inici, no? I ja, doncs, prepararem la torre, que jo també una sala, ja estic fent preparant una exposició en una sala més, en una sala de 8 peces noves d'escultura de fusta i els últims 4 o 5 quadres que he fet últims, com he pogut, jo estic mirant de com hores extres, no?, que estic fent. S'està fent hores de quan no n'hi ha, eh? Sí, i llavors hi haurà, doncs, la sala, una altra sala, hi haurà en Manel Gaja, que és de Sant Joan, que em tema fotografia d'ocells, que també, doncs, bueno, hi vaig prometre i serà. Al final, el centenari el que ens ha de posar en valor és aquesta recuperació de la torre. Perquè, clar, celebrem el centenari a Avalí, perquè un bon dia que endavant Cultura i Compromís i l'Avalí Adam van dir recuperem aquesta torre. Sí, home, fa 3 anys, faltaran 15 dies el 28 de... perquè va ser el 12 d'octubre. 15 dies que encara no seran els 3 anys. És impressionant, en 3 anys, el que hem arribat a fer conjuntament, tots plegats, eh? Ja us englobo amb vosaltres, eh? Perquè déu-n'hi-do la quantitat de notícies que heu donat sobre l'entorn de la torre, eh? Vull dir que, i a part de la torre, el meu. És impressionant. És impressionant els 3 anys de començar a zero, perquè era zero, poder lograr deixar una torre d'aquestes dimensions i aquesta qualitat, no? Perquè és una qualitat, però no ho dic jo, ho diu tothom. I ara ja s'està estenguent, ja t'ho vaig dir al principi, que s'estendria molt, a tot el món.
no a Catalunya i jo, no, no, a tot el món, perquè m'estan arribant informació que bueno, a l'altra punta del món no. I això per mi, això, i no per mi, la comarca ja pot estar molt satisfeta, perquè a mi em col·labora tota la gent de la comarca, no els de Can de Bànussó, això ho he dit sempre. Llavors, haver pogut, que no hauria... Esclar, això ha estat una cadena, perquè al principi mai havia imaginat que la torre quedaria d'aquestes dimensions. No m'ho havia imaginat mai. Allò que anirem tapant pedaços, anirem fent, i molts que estaven al meu costat em deien, Avalí, diu, no deies que aquí més repassaries això, i al final vas fer aquell tros, i al final ho has fet tot. I bueno, i encara hi estem fent cosetes, però a casa ja està tot perfecte. El jardí és brutal, perquè totes les activitats que s'han fet ja ara, i aquest any ara era sort de la pluja, que ha estat un privilegi que ens hagi plogut tant. A més, allò és una alfombra, no? És una alfombra tot verd, amb les escultures que també hi ha a fora, d'un gran artista, el Joan de la Cruz, que és belga, que estaran fins al 31 de gener. Però és que tot en conjunt lliga, no? I llavors, a més, te la mires i és que estic enamorat de la... I és que ja m'ho diuen, és la segona casa. A mi, si em vol trobar, és a casa o allà a la torre. O allà a la torre. Perquè, doncs... I això et dona... O agradar tant a la gent, agradar tant a la gent del que s'havia fet a no tenir res i tenir... Perquè a Ripoll tenia un monestir. Déu-n'hi-do. Però és que a Can de Bànussó no teníem res. I a les dues cases que quedaven modernistes, més hi ha rates i gats. I està tot tapiat. Allà no es podrà celebrar mai cap centenari. Llavors, jo vaig dir al seu moment que també em podien haver quedat 5 anys o 10. Vull dir que també un sant m'ajuda, perquè, mira, m'ha vingut tot de tirón, no? I llavors vaig dir, farem un centenari com Déu mana. I si jo no puc fer a lo alto, ja no ho faig. Perquè inclús pel ressò de la gent que vindrà. Perquè jo conto que vindrà molta gent. Perquè quan arribi un moment, explicaré en detall el que es anirà fent, perquè són sorpreses. Avui fem un tastet, perquè al final és allò de dir aquest concurs de fotografia que està basat en aquest centenari de la Torre Mossèn d'Or. I la pregunta, que era òbvia, era, clar, tenim centenari perquè en un moment donat l'Avalí crea Can de Bànussó Cultura i Compromís i diu, volem recuperar la Torre Mossèn d'Or, perquè si no és veritat que la tindríem tapiada i no tindríem un lloc cultural que en aquests moments està donant molta vida a Can de Bànussó i comarca, eh? Al final és aquesta la... Sí, home, perquè... Perquè podem dir, té 100 anys, val, però és que fa 90... En fa 97 que no tenia vida. Bueno, el seu moment tenia vida perquè es havia convertit, doncs, clar, en una guarderia, que jo tenia 3 anys que hi anava. Llavors, la família Forment la van rehabilitar una mica i doncs... Però que fa 3 anys... Però és clar, va estar 40 anys tancada. Ah, però jo et dic que fa 40 anys no tenia vida. No tenia vida. O sigui, va néixer amb vida, ha tingut un traspàs dolent, digués, al mig, i ara la casa viu. Home, esclar que viu. Però és que és brutal, perquè és que passava desapercebuda, perquè hi havia uns arbustos impressionants que la tapaven, i a part dels arbustos, la façana estava en mal estat, perquè en baixava aigua fins a baix, un sostre ja havia anat a terra, i llavors deixar-ho tot en condicions. Això ja ho he explicat moltes vegades, és impressionant. Per això et dic que encara no en 3 anys, el que hem arribat a fer... És que a vegades m'emociono, perquè estic moltes hores allà mirant-te-la, perquè és una joia. I penses, què he fet jo? Sí, què he fet? Treballant quasi 17 hores diàries. I sense cobrar res, que molts diuen, no et cobraràs, bueno, qui em paga a mi? O que a mi em paguessin tant a hora. O d'això, no, és el sacrifici, és la moral. La voluntat i la... El voler, el voler. O la moral, i a més, clar, a mi el nom... m'ha portat molt nom sobre la torre. Com si jo m'hagués dedicat molts més anys enrere que m'hagués dedicat al món de l'art. Jo vaig començar de gran al món de l'art, per molt que m'agradés l'art. M'entens? Perquè la meva feina era la fusteria, i la promotora, i la constructora. Ets el clar exemple que un somni sempre arriba. Però llavors, esclar, qui ens tenia d'anar a imaginar que a mi se m'encendria la bombeta amb tots aquests processos, no? Clar. I llavors, ja et dic...
La Torre Mossèn Tor és la Torre Mossèn Tor. I a Can de Manu no és el monestir, però hi ha la Torre Mossèn Tor, eh? A Can de Manu hi ha la Torre Mossèn Tor, estem de centenari, fan el primer concurs de fotografia amb dues temàtiques, perquè una és temàtica fotografiar la torre, sí. Dos, temàtica fotografiar Can de Manu. Sí. Bueno, poden... Allà aquí entra tot, perquè mira les bases... Que sí, sí, però hi ha dos premis, passa, un Torre Mossèn Tor... Perquè em feia gràcia ficar doncs, el premi de la Torre Mossèn Tor, no? Perquè doncs, bueno, és el símbol i això, no? Però pràcticament és tot l'entorn de Can de Manu, perquè poder veure gent que fotografia tot el que és l'entorn del poble també té el seu encant, i més aquest any, no? Que està tot dedicat doncs, al poble, no? I tot basat. Tant poden tirar fotografies a dins de la torre, que ja ho fico els caps de setmana, que sóc com si algú hi vol tirar durant la setmana i em telefona, que la majoria em coneix, poden fotografiar a dins, a fora, a l'entorn. Hi ha racons fantàstics al poble de Can de Manu, no? Per poder fer doncs, bueno, en fi, una exposició d'aquestes característiques. Que sigui no? Meravellosa. Ho poden fer en blanc, negre o en color. Ho poden fer en format lliure. Sempre que hi hagi una mida mínima de 18-24 i una màxima de 30-45. L'únic que s'ha de posar és justament noms i adreça, sí. al darrere de la fotografia i entregar-la abans del 31 de juliol. Sí, poden ara començar i entregar-la abans, que ja ho fiquen les bases. El que passa que els premiats, com normalment tots els concursos, que els premiats o obra queden dipòsit. Queden dipòsit. Que encara l'altre dia em vaig tenir d'escoltar amb uns personatges... Vale? Que és vergonyós que em diuen que no vindran a tirar fotos ni a col·laborar perquè ens quedem a l'obra. O sigui, el maco serà això, que l'obra quedi en propietat de la torre i estigui exposada com a garantia i com a imatge, no? I, a més, això ens ha costat doncs, una feinada de por. No deixa de ser una activitat més que es fa al poble, a nivell de la comarca. A Valica, que en tots els concursos de fotografia passa exactament igual. Llavors, que la persona que fa no són maneres de dir... Oh, oita, tu, és que no vindrem perquè no ens agrada que se'ns quedi a obra. Bueno, perfecte, jo no obligo pas a ningú. Aquí teniu les bases i adiós, muy bueno. I que és obert a tothom. Però si deixin callat i no m'haguessin dit, queden com un senyor. A vegades la gent, si no en raona tant, queda més un senyor que ho parla. A Valica, que és obert a tothom, no cal ser professional. Per això et dic, que és obert a tothom. Per això et dic que és oberta tant nens com avis, com tot el que vulgui venir. I que avui dia tothom dirà unes fotografies meravelloses, que el jurat tindrà feina, eh? Sí, home. Com deies, això ho has fet en col·laboració amb en Valentí Moreno. Sí, home, jo mateix, quan jo vaig voler que inclús doncs, el Roger Vigueres hi vam incloure el concurs de fotografia, vale? Bueno, és clar que em feia il·lusió, però ja se n'han fet cada any de concursos de fotografia que endavant, que hi ha gent també involucrada al món de la fotografia que ho ha organitzat. Però això no té res a veure. Això jo ho hi vaig dir per què? Perquè entra dins el projecte i també m'agradava que aquest any fer un concurs basat al centenari de la Torre Mossèn Tor, que tot sortir de dins de la Torre Mossèn Tor. I llavors, molt valentí, i van faltar cames de dir, no, Valí, jo no em presentaré, perquè ni faré de jurat, però t'ajudaré a buscar el jurat, jo mateix ho controlaré, perquè jo de què em té de venir a organitzar coses d'aquestes? Doncs també delego amb companys, amb tota la seva dedicació, doncs per haver pogut organitzar una cosa d'aquestes característiques. Que si volen participar-ho, poden fer-ho fins al 31 de juliol, eh? O sigui, tenim tots aquests mesos d'estiu per presentar unes fotografies ben boniques amb aquesta claror que ens dona l'estiu particular per la fotografia, que ho poden fer-ho tant amb aquestes dues modalitats, Torre Mossèn Tor o modalitat Can de Manu, que hi ha dos premis per cada un i també hi ha un premi per la fotografia local, per la millor fotografia, el fotògraf local, eh? Sí. Totes les fotografies seran locals perquè seran de Can de Manu, però és el fotògraf local, eh? Sí, el sí. Millor també s'emportarà, doncs, el millor autor local, eh? Sí. Que ara buscava la paraula clau, que també s'emportarà un premi. Un premi serà, per exemple, aquest cap de setmana anar a la Torre Mossèn Tor, perquè podrem anar a ballar una mica. Sí, home, En sèrio, que es podrà ballar o no? Bueno, és aquell grup de pop-rock que ja cada any també em fan costat, que n'hi ha de Ripoll i de Can de Manu, que és brutal.
són uns grans professionals. A més, els encanta, perquè poder doncs, tocar en un entorn d'aquells que bueno, no és el mateix tocar dins, no? O tocar amb respecte a un altre lloc. Allà tot té un encant. Tothom disfruta doncs, actuant, ficar-hi un granet de sorra, fent el que sigui, fent presentacions de llibre, bueno, tot el que sigui. No? La gent disfruta allà. I llavors hi ha doncs, aquesta colla que vindran doncs, a tocar cançons que normalment toquen dels anys 60, 70 i 80. No? Que, bueno, que són músiques que t'entren, no? Vull dir que podrem ballar. Ja ho saps tu, Esther, no? Que són les que ens agraden. Són les nostres que ja ens agraden. Que ja ens agraden. Pop rock, dissabte. Dissabte a les 8, no? A les 8 del vespre. Sí. Que ens farà bo. Farà bo. Perquè tinc tant de sort, molts em diuen, a tu, jo no sé què... No, diumenge potser no, però dissabte farà bo. No, no, dissabte no, divendres. És aquest divendres, eh? Ah, doncs divendres encara més assegurat. Per això dic que pugen les temperatures, eh? O sigui, que tots a ballar als jardins de la Torre Mossèn Tor. Sí, que volíem fer-ho dissabte, però per no trepitjar-nos, perquè sempre mirem a nivell de comarca, a nivell de poble, que passa que a vegades no pot ser, perquè hi ha tantes coses que dius, bueno, hi ha coses a vegades que tampoc les pots canviar perquè estan ja, ja concretades des de fa temps, des de primers d'any, moltes de l'any passat ja tinc lligades, no? De finals de l'any passat. Llavors, però bueno, aquí ho vam poder arreglar i ho fem el divendres, no? Vaja, que divendres a les 8 del vespre, qui vulgui passar una bona estona amb música pop-rock, ja sap que pot anar a la Torre Mossèn Tor a passar una bona estona. A Balí, ahir eres a Barcelona amb un monestir, ja en tema personal. Sí, bueno, i demà estaré a Castellà de Nuc. A muntar, també. Ahir muntar a Barcelona, avui aquí, i demà a Castellà. Perquè estàs exposant a on? A on? A Barcelona? Sí. Dijous inaugurem el monestir de Sant Pau del Camp, el monestir més antic de Barcelona, l'Arrabal. I inaugurem a 7:45, del vespre. El que vulgui ser-hi allà, avui dia m'hi trobarà. No? I també doncs, vam fer una selecció i de tot d'escultors. I bueno, també estic molt agraït doncs, que m'hagin doncs, seleccionat, també. No? I també estem a Castellà de Nuc, perquè tenim aquell agermanament de tres pobles, no? Can de Bano, Gombreny i Castellà. Gombreny ja estan ficades, les peces... L'agermanament ara... consta en agermanament artístic, podríem dir, sí. Eh? I inaugurem, doncs, el dia... Demà anirem a muntar i s'inauguren el dia de Sant Joan. A les 10 del matí hi haurà la missa, i llavors hi ha, doncs, els parlaments... I llavors hi haurà el mica pica-pica que ens paga doncs, l'Ajuntament de Castellà de Nuc. No? Doncs mira, tenim una setmana completa, que acabarem el divendres a les 8 del vespre a la Torre Mossèn Tor, amb pop i rock, i que si el sol i la llum o la nit, perquè les fotografies de nit també són esplèndides, podem fer una fotografia a la torre i presentar-nos al concurs. El concurs, eh? Però bueno, i dissabte també al dematí estaré fent doncs, una obra molt de salut mental, com cada any, amb molts alumnes doncs, que hi ha allà. Doncs cada any també estic amb ells fent doncs, una obra conjuntament amb ells. Per això et dic que és una setmana que... Una setmana d'escàndol. Em falta d'escàndol. D'escàndol. Avalí, gràcies. Gràcies a vosaltres. I sort. Bueno, i enhorabona. De moment ja vaig fent. I enhorabona. Ens n'anem per al dia d'avui. Ja veuen quants temes traiem d'aquesta torre, perquè al final s'ha convertit en un centre neuràlgic de cultura, perquè no només és pintura, no només és escultura, no només és fotografia, és que és tot, perquè al final la cultura ho és tot. I aquest cap de setmana hi haurà música, un altre hi ha una exposició, però la música la compartirem amb les escultures i aquest és el goig de la Torre Mossèn Tor. Ens n'anem, demà tornem. Gràcies.